Això és el primer unboxing que farem de Japó. A una Pop Mart d'Osaka em vaig comprar aquesta blind box que és de Sakura, la caçadora de cartes, de la sèrie de figures Clear Card, i anem a veure quina és. He de dir que me la vaig comprar perquè m'agraden totes. Quines són les meves preferides? A veure, és que aquestes dues em semblen lo más. No puc triar una o l'altra. És que si em toqués el Shaoran amb l'os o necessitaria la Sakura amb l'osset. La Tomoyo amb la càmera és adorable. Les que porta, la primera Berta m'agraden molt. Com dic, és que les de l'os m'encanten, però si tinc una necessitaré l'altra. La Tomoyo l'adoro. Sakura amb el té. És que m'és igual, és que crec que m'agraden totes. La secreta sembla preciosa. Ara sí, anem a obrir-la. Quins nervis. Crec que és el Shaoran amb l'os. Em moro, quina cosa més preciosa. La base per posar-los un osset, també. I no havia mirat la carta reveladora de l'espoiler. A veure, jo la veritat és que estic molt contenta perquè no tenia cap Shaoran i ara estic molt contenta perquè ja tinc un Shaoran. Estic molt feliç. M'agrada molt, sincerament. És que l'escena del peluix a l'aeroport, a mi... Soc una persona adulta que cada vegada que la veu sempre plora, així que supercontenta. És que us juro que quan vaig veure que la del Shaoran portava l'os va ser com... el meu cor. Meravella.